Els indignats van començar a fer molt soroll amb una cassolada, que va sortir de la plaça Sant Joan i, passant per la plaça de l'Església i la plaça Sant Clavé, es va tornar al punt d'inici. Quan es va acabar la cassolada, es va deixar agafar el micròfon a tots els indignats que volguessin expressar el seu desacord. Per acabar l'assemblea es van proposar idees per millorar l'organització. Es van poder sentir pensades com fer l'assemblea per a diferents places de Cardedeu o tenir un document de mínims on poder apuntar tot el que es diu a les assemblees. Vaig convocar el grup d'indignats perquè pensava que aquí a Cardedeu segur que hi havia gent com jo que estàvem indignats i no sortíem a manifestar-nos i tots anàvem baixant a... Quasi tots els d'aquí hem baixat a Barcelona, quasi tots els d'aquí hem firmat aquells manifestos, però pensava que aquí podríem construir algú que també pogués ser important pel poble. També es van acabar de constituir les comissions començades a parlar a l'última trobada. Es va acordar fer la propera reunió aquest dijous a 2:15 del vespre. A les 8 del vespre també es farà una cassolada.